El poder transformador de la lectura, així es diu el nou llibre que ha presentat Laura Borràs, la portaveu de Junts per Catalunya al Congrés dels Diputats, una lectura a través de la qual reivindica els clàssics. El que he mirat de fer és parlar dels clàssics, la meva gran passió, també una part de la meva dedicació com a professora durant tants anys ensenyant-los i fent de mèdium, fent de pont, intentant que els lectors de totes les edats i de totes les èpoques es puguin acostar sense por a llibres en els quals sempre hi trobem aprenentatges i que poden ser susceptibles de ser llegits encara avui en claus molt contemporànies. Durant l'acte va tindre el caliu d'alguns companys de partit com Ferran Bel, també company al Congrés dels Diputats, el delegat territorial Xavier Pallarès i Mònica Sales, diputada del Parlament de Catalunya. La presentació va tenir lloc al Museu de Tortosa tot just uns dies abans d'estar citada al Tribunal Suprem per presumptes delictes de corrupció mentre era directora de l'IEC. Borràs assegura que anirà amb la cara ben alta i la consciència ben tranquil·la, tot remarcant que es tracta d'una persecució política. La gestió que es va dur a terme al capdavant de la Institució de les Lletres Catalanes, per part meva, però també de tot l'equip, l'he reivindicat, la reivindico i la continuaré reivindicant. I tenim informes policials que conclouen que no hi ha cap mena de delicte i també informes administratius que ho demostren. I per tant, qui intenta acusar-me no pot provar la meva culpabilitat i en canvi jo em veig obligada a haver de provar la meva innocència. El que més em preocupa és com pot afectar això el prestigi de la Institució de les Lletres Catalanes, que per voler perseguir les persones no tirin per terra la feina de les institucions del nostre país. Borràs declararà el 22 de juliol com a acusada d'haver adjudicat de manera irregular diversos contractes a un empresari.